Molt bona vesprà i benvinguts. Avui disparen en la plaça els amics de Pirotècnia del Mediterráneo, empresa que porta acompanyant-nos en la plaça des de l'any 2016. Venen des de Villamarchant i són els amics de Pirotècnia del Mediterráneo. Benvinguts. Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà!
Respete la distancia de seguridad y recuerde que al finalizar la mascleta no debe proceder de la de seguridad hasta que se realice por la policía local. Para arriba. ¿Y qué más? Ahí va.